Després de la presentació de les propostes de reforma de la plaça elaborades pels serveis tècnics de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts i l'aprovació consensuada amb els veïns i veïnes de la zona, aquest gener han començat les obres de millora de la plaça 1 d'octubre de la Canya. Unes propostes de millora que van sorgir arran d'una demanda veïnal en un quedem a la plaça. Va ser el primer que vam fer servir nosaltres per acostar-nos a la gent, a tots els nuclis, a tots els barris, als carrers. Ho fèiem amb el quedem a la plaça, les trobades en places de diferents llocs d'aquí de Sant Joan les Fonts, i aquí a la plaça 1 d'octubre de la Canya va haver-hi una d'aquestes trobades i aquí van sortir tota una sèrie d'inquietuds. Sobretot moltes d'elles relacionades amb aquesta mateixa plaça, amb la seguretat, amb alguns elements que trobaven a faltar i que nosaltres doncs, vam recollir, vam preparar a nivell de projecte doncs, d'arquitecte municipal una proposta que recollís totes aquestes inquietuds de la gent que vivia al voltant d'aquesta plaça, que viu al voltant de la plaça 1 d'octubre de la Canya, les vam plasmar en un projecte molt senzill però que s'entenia molt bé i ho vam tornar a exposar. A partir d'aquí vam començar a fer aquestes intervencions en aquest espai. Les obres consisteixen en la instal·lació d'una tanca perimetral, la plantada d'arbres i renovació dels ja existents. Es preveu que en pocs dies s'acabin d'instal·lar els jocs infantils. Bàsicament ens agradaria que la gent que hi viu hi estiguessin contentes amb el que hi ha i amb el que poden aprofitar. I per extensió tota la resta de la Canya, una plaça polivalent on les famílies es puguin trobar, on puguis fer petar la xerrada, on la mainada pugui jugar, on es puguin fer activitats lúdiques, festives, una plaça per tothom. Ha de ser, al final ha de ser un espai còmode i segur per tothom.